Hola, molt bona tarda. Avui ens trobem a la Biblioteca Marta Mata de Cunit amb la regidora Cultura, la Montse Càmera. Montse, explica'm què és això de les biblioteques Andeo. Bona tarda. Doncs les Biblioteques Andeo és un projecte que va començar el 2013. Cunit fa ara, aquest any és la 12a edició, i bé, s'intenta una miqueta, és una mica doncs, portar la cultura del vi a lo que és la biblioteca, no? Que també forma part de la cultura. Llavors, doncs, enllacem sempre. Pot ser un acte musical, una narració, un debat. Aquest any fins i tot hem introduït el Club de Lectura un tast i llavors es porta, doncs això, s'explica una mica la cultura del vi de la nostra terra, per això és Biblioteques Andeo, i s'enllaça amb un acte. Avui, per exemple, tenim jazz, avui tenim música, que és l'últim dia. Normalment sempre es fa al novembre, són les Biblioteques Andeo i el mes és al novembre. És un projecte que va sorgir del sistema de lectura pública de la Generalitat i bé, d'una miqueta, doncs això és apropar també la cultura del vi, que també és cultura, als actes que nosaltres ja fem durant tot l'any, actes i això. Però bueno, aquest mes doncs s'uneix amb el tema dels tasts de vi i la cultura del vi de la nostra terra. I aquesta tarda ens has comentat que és amb música. A part d'això, què és el que creus que veurem més, no? Què és el que la gent traurà de profit d'aquesta tarda? Bé, jo crec que la gent és la unió, no?, una mica de la música i el tast del vi, que doncs avui ve l'Augustus, i que és de la comarca, i llavors explica una miqueta doncs, les variants del vi, les característiques, i llavors es va intercalant amb la música, una miqueta això. Jo crec que la gent al final ve a passar un rato agradable, amb música i amb un tast de vi, que crec que és el que necessitem, no? Una miqueta de, cultura. Realment és una experiència cultural 100%. Sí, a mi és un dels... O sigui, m'agrada molt, realment, i ja et dic, i la Biblioteca de Cunit fa 12 anys que he estat adherida, i bé, i sempre participem. Doncs moltíssimes gràcies. Veiem a veure què ens espera.